José Muñoz del PSPB. eh algun eh, algún comentari, pregunta. Sí, eh, yo estic d'acord totalment en Daniel, eh, però clara, s'ha de contextualitzar lo que ha passat. El Sr. Montoro, eh, lo que fa en el su moment en 2012, com diu, lo que fa és, és eh retirar una una part de la paga extra als funcionaris i en en campanya electoral el que fa és dir que se li retornarà als treballadors, però clar, això té una doble lectura. La primera és que, evidentment, hi ha una part que ve de l'Estat, però una altra part que eh, s'ha de fer càrrec la comunitat autònoma, una comunitat autònoma, la valenciana, no, vull atendre, no, no, no estendré, però que estem, no, ja no infrafinanciats, estem ofegats. Eh, el senyor Montoro la setmana passada ens demanava, bueno, que s'exigís un retall de 80 milions d'euros. És a dir, únicament, jo estic d'acord en aixes eh, eh, necessitats o en aixes exigències perquè són lògiques i són legals, ara bé, el problema és que el que no pot fer Montoro i el govern d'Espanya és incrementar el nostre, els nostres compromisos de, de despesa sense eh, millorar-nos ja no la financiació, sinó, sobretot, eh, fer un flau, un fos de liquidesa autonòmic, un tram especial per a poder pagar aquestes coses. Jo crec que és una qüestió de, sí. de sentit comú. Li escolta també... Eh...